Juno, va, surt. Deixa'm veure aquest quadern. No vull. Són els teus dibuixos? Però quan sortiràs d'aquí, mare? D'aquí poc, filla. Et trobo a faltar, Laura. Escolta, què fas aquí amb mi? Encara que et costi de creure-ho, vull ajudar-te. Sí. Ho sento, ja no sé què més fer amb tu. Ets un cas perdut, Juno. Des que has arribat a l'escola no has fet res més que ficar-me en problemes. Així que ja saps, fot el camp o què prefereixes, que t'ho expliqui a hòsties? Recorda, Juno, ets la deessa de la primavera.